Doncs ara sí, ja és moment de dedicar aquests minuts finals del programa, com sempre, a parlar amb la Laia Pujolassos. Laia, què tal? Benvinguda de nou. Hola, Sergi, què tal? Laia, com sempre, repassarem figures històriques. Avui toca figura històrica, actualitat, sí. Però començarem parlant de Rosa Torres, que el titular ja és cridaner, la primera catalana en participar en uns Jocs Olímpics, la primera dona. Exacte, és la nostra primera, la nostra pionera en participar. Va ser el 1924, als Jocs Olímpics a París. Ella era tenista i, per tant, la primera dona que es va posar amb el tennis, com aquí podem veure, amb aquesta indumentària, no? Sí, tan curiós, eh? Com, sí. Com anaven vestits abans amb aquests esports. Sí, fantàstiques. No perdien el glamour en cap faceta, no? Diem la primera catalana, però va participar amb altres esportistes dones, també, sí. En aquests Jocs Olímpics. Van no? ser els primers Jocs Olímpics en participar dones, de fet, però és la nostra primera catalana. La curiositat, l'anècdota, és que ella va participar, no va arribar molt lluny, però imaginem-nos si tenia força voluntat que durant el seu partit, cada dos jocs, pobre, havia d'anar parant perquè es va trobar que tenia bronquitis. Ja llavors... mala sort anar als Jocs Olímpics i que tinguis bronquitis llavors. I volia competir igualment i es veu que s'asseia cada dos jocs i feia els baffs aquests amb infusió d'eucaliptus, s'entén, amb una tovallola al cap i cada dos jocs, pobre, havia de parar per recuperar-se, però tanmateix ella va ser 9 vegades campiona d'Espanya en la modalitat individual, moltes vegades també en dobles, i la primera sòcia d'un club que avui és molt conegut a Barcelona. Del però... Reial Club de Tenis Barcelona, la primera dona sòcia. Per tant, pionera, eh? I també ens deies, Laia, vaja, tenies que... la seva manera d'actuar a la vida ja era una mica diferent, no? Poc habitual per l'època, no? Vestia diferent que les dones com anaven al 1920, no? Diguem. Sí, exacte. Es diu que els seus pares eren molt... eren uns burgesos d'aquests catalans molt moderns a l'època i que van vestir des del primer dia a la seva filla... l'apuntaven en els esports, la vestien amb pantalons, li deixaven que fumés cigarretes amb aquelles pitilleres llargues, i bé, una dona que va trencar molts motlles a l'època, i per tant una dona en qui ens podem emmirallar avui en dia doncs, per aquests rècords que va batre, i bé, és la nostra primera catalana en uns Jocs Olímpics. Doncs primera catalana, la Rosa Torres, que a més, quan va deixar el tennis per qüestions d'edat, va ser pionera en una altra cosa, com a curiositat ho podem afegir sí, al final, no? Era jugadora de bridge. Per tant, també, no un esport, però aquesta modalitat que no practicaven molt les dones, i ella, quan va haver de deixar el tennis, doncs es va dedicar doncs al bridge, sí. També en el Reial Club de Tennis Barcelona. Molt bé. La Rosa va participar als Jocs Olímpics, no va aconseguir medalla, tot no. I que ja va fer prou participant i els primers que hi competien dones, però sí que ho lliguem avui amb el tema dels Jocs Olímpics. Ens has portat, ens vols parlar, d'una deessa que ha fet molt per al món de l'esport. Sí. Jo em feia curiositat perquè dic sempre parlem d'aquestes dones olímpiques i bé, hi ha la figura mítica grega, la deessa Nike, que és la deessa que sempre surt representada alada i a la mà, moltes vegades, amb una corona de llorer. Sí. De fet, és la deessa de Nike, com ens sona així una miqueta. Sí, ara de escrit, les... ja sabem com seria escrit, N-I-K-E. Exacte. Ara ens diràs d'on... Sí. És la deessa que commemorava les competicions esportives i també, com aquí podem veure, és la que tenim aquí sobre, eh? Aquesta d'aquí, eh? Exacte. Moltes vegades es representa com a petita per la victòria militar, també. Era competicions esportives i victòries militars, per això la trobem moltes vegades presidint les places de la independència en molts països llatinoamericans, com és, juraria que és el, aquesta. És el cas de la plaça de la independència a la ciutat de Mèxic, i, per tant, és batalles militars i competicions esportives. I què vol dir Nike? Nike era la victoriosa i per això s'associa moltes vegades a les competicions esportives. I, de fet, d'aquí surt la marca sí. De roba i de calçat esportiu Nike, no? Nike, que agafa la victòria, que és aquest nom de deessa grega. Aquí tenim el temple, a l'antiga Grècia, vaja, Atenes a l'Acròpolis, eh? Sí, que té el seu temple dedicat, perquè era molt important aquestes competicions esportives a l'època. És una de les deesses, de fet, que tenen molta, molta rellevància fins al punt de tenir el seu propi temple a l'Acròpolis grega. I relacionat amb els Jocs Olímpics, també en té més relació encara, no? Exacte, en dos aspectes. Es diu, la llegenda diu que de la ciutat antiga de Marató, va sortir quan van guanyar
les batalles contra els perses, aquests d'Atenes, va anar un d'aquests soldats no? corrent fins a la ciutat d'Atenes per anunciar que s'havia guanyat la batalla de Marató. I la distància entre la ciutat de Marató i Atenes són aquests 40-42 quilòmetres, que avui en dia és la distància que marca les maratons, i que es diu que quan va arribar Atenes, l'home no podia més, estava molt cansat, i abans de caure a terra va cridar «Nike, Nike!», per anunciar aquesta victòria, i d'aquí surt els 40 quilòmetres de les maratons avui en dia. I també el revers de les medalles olímpiques, no? Exacte. De fet, també està aquesta deessa. Exacte, en el revers de les medalles, com podem veure aquí, les de Rio, tenim aquesta deessa alada, i a les de Londres, sí, etcètera. A totes les medalles surt la deessa Nike, per tant, una dona, òbviament mítica, però una dona que molt, molt, molt present en el món de l'esport d'alta competició fins a les Olimpíades. Molt bé, doncs de Jocs Olímpics hem començat amb la Rosa Torres, amb la deessa Nike, la deessa aquesta grega, i acabarem amb una mica d'actualitat, perquè tenim diversos temes a comentar i que, com sempre, repassem, Laia. Comencem amb el Club Universitario de Buenos Aires, que després de 100 anys ha decidit fer una cosa que sembla que caia pel seu propi pes, no? De debò, que s'han de celebrar aquestes coses, però l'hem de dir. Després de 100 anys d'història del club, per fi admeten a sòcies de ple dret dones. Però sempre hi ha un però. Hi ha una de les seus, aquests, els de Viamonte, sí, que allà no. Allà han encara decidit que no, eh? No, perquè m'ha fet a mi molta gràcia el de que hi ha costumbres de hombres, olor de hombres, i que, per tant, hi ha alguns llocs que encara estan vetades la presència de dones, la competició esportiva, però també de sòcies de ple dret. Però, per fi, sembla que aquest club, poc a poc, com molts d'altres... Aquest club com a exemple de molts altres, obrint... que encara no deixen entrar, fixa't, no deixaven tot entrar homes. A dones. Eh? Sí, sí, sí. Una altra qüestió, va, la Fórmula 1 en versió femenina. Aquí s'obrirà un debat, no? Explica'ns sí. primer què és el que passa. Sí, a partir d'aquest maig del 2019 es presenta la Women Series, que seria l'equivalent, no?, de la Fórmula 1, on només competeixen dones. Clar, com tu dius, s'ha obert el debat perquè s'inverteixen molts diners per fer aquesta Women Series. Ara hi ha unes 50 candidates, de les quals n'han de quedar 20. Sí. I bé, hi ha tota aquesta infraestructura, no? Competeixen amb cotxes que serien com els equivalents de la Fórmula 3. I bé, com deies, això, que hi ha el debat obert de què és millor, invertir tots aquests diners per fer tota una pròpia infraestructura, una logística d'una competició només femenina, o és millor invertir tots aquests esforços a fer una competició open, diguem, mixta, on es doni suport a que... Recordem que ja hi ha dones competint a les escuderies. Òbviament, no hem vist a Fórmula 1 competir de tu a tu a dones, però sí que és veritat que hi ha llocs en les escuderies que sí que hi ha dones, i moltes dones reclamen que siguin aquestes dones les que se'ls injecti doncs aquest aquests suport, diners, no?, per poder aquests seguir. Diners, sí. Per tant, el debat és obert si cal Exacte. Competició específica per dones o si haurien de competir en la mateixa competició que els homes. Exacte. Laia, més coses. La primera dona transsexual en el futbol català. Sí, Valentina Ver, que competeix en el Futbol Club Terrassa, aquí la veiem. Esperem que arribi un dia que això no hagi de ser notícia, però, malauradament, avui encara és notícia que és la primera dona trans aquí a Catalunya que competeix, en aquest cas. Ella és del Ripollet, ara competeix en el Terrassa, diu que té tot el suport de les seves companyes, també del club en general, però esperem... Ha tingut alguns problemes burocràtics, no?, sí, per això, per arribar a poder competir. Ha debutat, en parlem avui, perquè ha debutat ara aquest desembre, però, clar, ella porta tot des de l'agost... Des de l'inici de temporada... Inici de temporada... Intentant competir. Exacte. De fet, tenim el primer gol que ha fet. Va, anem-lo a veure. Mira, és un gol de penal, eh? Doncs va, el primer gol el celebrem des d'aquí, no només perquè ha avançat el seu equip en aquest cas, sí, sinó per poder competir, Laia, això que deies. Sí. Després d'aquests problemes burocràtics, finalment, Valentina Ver podrà competir amb el Terrassa, per tant, felicitats des d'aquí. I una altra qüestió, un nou espai per visibilitzar l'esport femení. Exacte, es tracta de la... De la revista del magazine, web, no? Exacte, sí. Només tenen de moment la versió web, que és la Victòria Magazine, que elles, a mi m'ha agradat molt, em quedo amb el seu lema, que diuen, si lo practican los hombres, es deporte.
si lo practican las mujeres es deporte femenino. I el que fan és tachar, ratllar aquesta paraula femenino i dir que també és deporte. Per tant, aposten per la normalització de l'esport. Òbviament, aquí només parlen d'esport practicat per dones, clubs, històries, que té a veure amb el sexe femení per fer aquest contrapès sempre. Però aquí tenim el lema de si lo practican los hombres es deporte, si lo practican las mujeres es deporte. Per tant, tot el nostre suport també des d'aquí en aquestes iniciatives que ajuden a que puguem veure totes les disciplines que practiquen. Que es normalitzi, almenys. Exacte. I acabarem avui la secció amb la Laia Pujolassos parlant d'una pionera, també. Es tracta d'aquesta dona, d'aquesta fotògrafa, Laia. Sí, aquesta setmana hem de lamentar la mort de Joana Viernés, aquesta primera fotoperiodista espanyola, bé, la primera dona, diguem, fotoperiodista, que, de fet, en parlem aquí perquè va començar els seus inicis en el món de l'esport. Estava a peu de camp cobrint per al Mundo Deportivo, en la redacció que tenien al Vallès. Diuen que és la primera dona fotoreportera que va trepitjar una redacció periodística, que era un món, òbviament, d'homes, per tant, una dona que ha obert camí a moltes que n'han vingut després i va començar precisament cobrint els esports, el futbol. De fet, en alguns reportatges ella comentava que es va sentir crits de tota mena, perquè això de veure una dona en un camp de futbol era una cosa... Ara veurem com ens ho explica. Sí, exacte. Ara veurem què més podem dir d'ella. Sí, dir que després es va anar obrint camí en el periodisme més de societat, va fer portades de discos i... se la coneix molt perquè va ser la primera dona d'aquí que es va colar en els backstage i en els avions amb els Beatles. Es guanyava la confiança de figures carismàtiques i de gent famosa, de Salvador Dalí, Carmen Sevilla, per tant, el món dels actors, el món dels artistes. I bé, ella diu que tenia la qualitat de... Potser, diu, el ser dona en un món d'homes em tenien més confiança i li obrien una mica la intimitat, les portes dels seus mons. I això ens ha permès veure un munt de fotografies d'aquests personatges amb l'ull de Joana Viernés. De fet, hi ha una exposició ara en marxa a Barcelona, que es diu A Contracorrent, per tant, la podeu visitar, aquestes extraordinàries fotos. Gràcies, Laia Pujolassos. Ens acomiadarem de la secció amb un petit homenatge, un modest homenatge des d'aquí al BTV Esports, aquesta pionera del fotoperiodisme també esportiu, de Joana Viernés, amb un fragment del documental Una entre todos, que podreu veure ara. Gràcies, Laia. Bueno, yo lo ayudé en carreras de bicicletas, en hockey, pero el día que tocó ayudarle en el fútbol, esto ya fue el desastre. Salgo al campo y empiezan a silbarme. Bueno, yo me voy a la portería, me siento y tal, y viene el árbitro. Y me dice, ¿qué hago allí? Yo le digo, pues mire, instalarme para hacer las fotos. Me dice, no, esto es para fotógrafos. Pues digo, bueno, y yo soy fotógrafo. No, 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 pero usted es una mujer. Sí, pero no me voy a mover de aquí. Porque además, le quiero enseñar que yo estoy autorizada por la Real Federación Española de Fútbol. ¿Qué pone aquí? Juanita Viernés, fotógrafo. Estoy autorizada. Mientras tanto, el público era... ¡A fregar platos! ¿Qué buscas, novio? Era espantoso, horroroso. Era, pero todo el campo, ¿eh? Y yo tenía una cosa aquí dentro que decía, condena, lo que tengo que aguantar. El árbitro llamó al director de campo. El director de campo vino y dijo, no, no, esta señorita está autorizada. La federación la reconoce como fotógrafo. Tiene que estar aquí. Porque yo siempre quise que pusieran fotógrafo, más que fotógrafa. Yo quise invadir el terreno fotógrafo.